Bé, bones. Estem en aquesta presentació en streaming que tenim ocasió de presentar aquest llibre. Ens acompanya Josep Lluís Santonja i José María Soriano per tal de presentar aquesta nova edició. I bé, a mi per la meva part el que m'agradaria per una banda és donar-li les gràcies a José María Soriano per aquest magnífic treball que deixarà testimoni de tots aquells fets que ha estudiat. I també dir que reprenem l'activitat, encara que siga online, i que entrem ja en el mes de març i podem ja començar amb lo presencial. Pensem que devem de continuar amb l'activitat cultural i que així esperem que ho siga. Si voleu, vos deixo amb Josep Lluís Santonja per a que parle tant de l'autor i després José María Soriano ens parlarà d'aquest magnífic treball que espero que tots pugueu disposar en les vostres prestatgeries de les vostres cases. Bé, el motiu de reunir-nos avui és presentar un nou volum de la col·lecció que edita l'Ajuntament d'Alcoi i, per la seva part, l'Arxiu Municipal, de la col·lecció Biblioteca Alcoiana Humanitats, una col·lecció que arriba a l'11è volum. Sabeu que és una col·lecció bàsicament d'investigació de recerca, sobretot centrat al Alcoi i en la documentació de l'Arxiu Municipal. I també volem acompanyar i fer la presentació de l'autor, encara que és una persona sobradament coneguda, seu president del CAEA, advocat de professió i historiador d'afició i de passió. Sabeu que ha col·laborat moltíssim en l'Arxiu i la Biblioteca Municipal. I aquest llibre ve a ser una continuació, però molt ampliada, del seu treball anterior que va dedicar a la història de la construcció de la parròquia de Santa Maria, l'església barroca. És un treball que, com dia, continua, perquè el va deixar aproximadament l'any 1812, i continua en aquest llibre dedicat a l'època de Ferran VII, que com jo advertís al pròleg, és una època, pràcticament tot el segle XIX, és una època per estudiar, per a continuar investigant, encara que hi ha tantíssima documentació que ell ha assumit possiblement aquest primer terç, una etapa molt convulsa en la història d'Espanya i de la ciutat d'Alcoi, perquè és una època en la qual hi ha diverses convulsions, hi ha una fase d'apertura bàsicament en la Constitució de Cadis, que sembla que Espanya camina cap a la senda de la llibertat, del constitucionalisme, però, sobretot a partir del Tractat de Viena, ve tota aquella involució i el retorn a les monarquies absolutistes. Després es produeix l'interregne del trienni liberal, que dura molt poc, pràcticament aquests 3 anys, i torna una dècada més de la monarquia absolutista. Com veiem, és una època molt intensa i encara que no estava previst quan va començar en aquest llibre, en aquesta tasca d'investigació, ha vingut a coincidir a més en la commemoració del bicentenari de la revolta ludita d'Alcoi, que sabeu que és un fet internacional que marca ja pràcticament l'inici de les revoltes obreres al nostre país i que va ser pràcticament l'entrada a nivell internacional de la ciutat d'Alcoi i de tota la industrialització en els tractats moderns. És a dir, passa a ser la repercussió que té a Espanya tots aquells moviments que s'estan produint a la primera revolució industrial, que va ser el cas d'Anglaterra, i com Alcoi en 1821 ja comença a constituir-se un problema a nivell nacional. És a dir, coses que passen a Alcoi ja tenen la seva repercussió a les Corts espanyoles, com bé compta José María. Jo no vull allargar-me més i li dono pas a l'autor a explicar-nos aquest llibre. Gràcies, José Luis. Començaré, en primer lloc, en un capítol d'agraïment a l'Ajuntament que patrocina aquesta edició, que, com s'ha dit, és el número 11 de la Biblioteca Alcoiana d'Humanitats, i en representació del consistori tenim així el regidor de Cultura, Raül Llopis, al que expressament li dono les gràcies. També és precís donar les gràcies a Josep Lluís Santonja, director de la Biblioteca i de l'Arxiu Municipal, verdadera enciclopèdia alcoiana viva,
que és un enamorat del seu treball i impulsor de la investigació i l'estudi de tot el que està relacionat en Alcoi, la seva cultura i el seu patrimoni. La seva ajuda i orientació ha fet possible aquest estudi. Jo també vull donar les gràcies a tot el personal de l'arxiu, perquè a vegades s'obliden d'estos funcionaris, perquè no sols són tècnics, és a dir, gent que sap fer la seva feina, sinó que també són persones que coneixen el seu treball i són autèntics professionals disposats a servir-te, dels quals es pot rebre sempre atenció i ajuda. I això és molt important i és molt d'agrair. I per últim, tinc que mostrar el meu agraïment a tots els amics que formen la gran família del CAEA, gràcies als quals he pogut canalitzar i compartir la meva afició a la història. Sempre he après molt d'ells, dels seus treballs i de la seva disposició per a oferir any darrere any un servici cultural al poble d'Alcoi i col·laborar en tots els esdeveniments en què se'ls ha demanat la participació. Sols la il·lusió i l'amor pel seu poble pot explicar el treball i la immensa activitat que han portat endavant durant 39 anys, nada menos que des de l'any 1982. El pròxim complirà el centre d'estudis 40 anys de vida i crec que ja és hora de que reconega clarament i millor el paper que han fet i fan per la cultura alcoiana. En quant al llibre que ara es presenta, vull dir-vos que ací s'estudien traços de la història d'Alcoi, per supost, relacionada amb el desenvolupament polític, social i religiós de la nostra vila, en una època en què volien fer-se grans canvis. Dins del primer terç del segle XIX, aquest treball comprèn un període de 21 anys, de 1812 a 1833, que s'ajusta als prolegòmens i al regnat de Ferran VII. El segle XIX, precedit per la Revolució Francesa, 1789-1799, fruit de la filosofia de la Il·lustració i dels progressos socioeconòmics viscuts, sobretot al final del segle XVIII, és un segle de canvis. Canvis aquells polítics, socials i econòmics i religiosos que són els que van escapusar el segle XIX en l'època contemporània. Parlant directament del llibre, este està dividit en 3 apartats. En el primer es segueix la història de les institucions del poder municipal. Els canvis que va introduir la Constitució de Cadis estan encara present la Guerra del Francès, la Constitució 1812, la guerra va acabar en el 14, en el govern i en la justícia municipal es van introduir aquests canvis que després, amb la tornada a Espanya de Ferran VII, van ser contrarrestats per la restauració de l'antic règim i la monarquia absoluta. A partir d'ara es fan presents les fílies i les fòbies que van despertar cada moment polític entre els liberals i els monàrquics absolutistes, segons foren adversaris o no del govern de torn, i apareix la forta repressió establida contra els liberals o la més moderada contra els monàrquics servils. Però en aquest context d'enfrontament ideològic i social cobra protagonisme el fet del ludisme o maquinisme, acció incendiària i destructiva de les màquines de cardar i filar ocorreguda el 2 de març de 1821, el que vol dir que avui, dia 2, fa 200 anys. Aquest aconteciment realment va ser traumàtic i sobretot per les seues repercussions econòmiques i socials
i per les greus conseqüències humanes que va tenir l'empresonament d'un grup nombrós de persones. Sempre quedarà el dubte de si este avalot va ser conseqüència d'una política contra el govern liberal. El que no admet dubte és el caràcter polític absolutista que va tenir la commoció tumultuària que va seguir un mes després, el 8 d'abril, que intentava sense èxit desbaratar la formació d'un govern municipal liberal. I aquesta part acaba amb la mort de Ferran VII en 1833, que en nomenar la seva filla successora al tron i establir la regència de la seva dona Maria Cristina va proporcionar l'alçament dels partidaris del germà del rei Carles exclòs de la successió. Aquest no va dubtar en utilitzar les armes seguit pels legitimistes i per una gran part d'eclesiàstics que van veure en la pervivència de l'absolutisme i, per tant, dels seus privilegis en este alçament. D'esta manera va començar la guerra carlina en defensa de qui creien que tenia dret al tron espanyol. Però aquesta és una altra història. En el segon apartat del llibre se segueix el fil de les estructures de política social i de caritat. Així resulta fonamental l'esforç que va fer la vila per aconseguir una millora urbanística que afavorira l'entorn urbà i possibilitara l'accessibilitat a la població tan necessari per a la indústria i el comerç. Per altra banda, dins dels moderns descobriments pedagògics de la il·lustració i de la importància que es donarà als valors democràtics, es patentissa l'interès per tenir una ensenyança pública infantil, tant de xiquetes com de xiquets, de qualitat general i gratuïta, tot a pesar dels escassos cabals i del llast que representava l'hegemonia de la Iglesia en aquest camp. Però on brilla la gestió de l'Ajuntament, a pesar d'anar sempre curs de diners públics, i es mostra la solidaritat de tot un poble, és en les estructures de caritat que existien o anaven naixent segons les necessitats que es presentaven. Així descobrim la suma d'esforços que aglutinen les juntes de caritat que eren participades per membres del consistori, de la Iglesia, de vecinos de los más acomodados, desocupados y conocidos por su honrada conducta y amor a la humanidad, on no faltava la participació de la fàbrica de draps, dels gremis i d'altres entitats i de la mateixa gent humil de la vila. Resulta realment impensable e increïble en una altra època anterior l'afrontament públic que un membre de la Junta de Caritat de 1826 va fer al rector parroquial, mossèn Francisco Beiber, perquè aquell, davant l'escassa aportació econòmica que aquest nou rector volia entregar a la Junta creada per a pal·liar la fam i la falta de faena de la gent, li va recordar en veu alta que una vegada feta la baixa necessària de les rendes del curat, el sobrant era peculio de los pobres. El cura es va enfadar, va agarrar el sombrero, va deixar la reunió i ja no es va saber més res d'ell. I per acabar aquesta secció, dir que així descobrim que aquesta solidaritat del poble es donava també davant de les desgràcies sofertes per altres poblacions, com va ser el cas del terratrèmol que en el mes de març de 1829 va assolar el Baix Segura, la Vega Baixa. Quant al tercer i últim apartat, tenim la Iglesia i la religió,
on encontrem ara que la Iglesia Catòlica en aquest moment va ser la institució que es va sentir més colpejada per les novetats que alteraven la vida política, les estructures socials, els gustos culturals i els comportaments religiosos. El primer període constitucional de 2 anys, juntament amb un altre període constitucional i liberal que va seguir 6 anys després, el trienni, en total 5 anys constitucionals de vida de la Constitució, originà sobretot un gran desafiament per al catolicisme espanyol del segle XIX. Com també assenyala l'historiador jesuita Revuelta, estos cambios afectaron de manera muy intensa a la Iglesia de España, muy anclada en tradiciones religiosas con fuerte arraigo en el pueblo. El cert és que amb l'alternança política que es donà en el regnat de Ferran VII, els dos protagonistes, els liberals i els absolutistes, manipulaven l'Església en el seu profit propi. És el que s'anomena reforma i restauració. La primera era el programa dels liberals, que pretenien una reforma eclesiàstica i social coherent amb la Constitució i la Revolució burguesa. I la segona era un programa que buscava mantenir l'antic règim i la societat estamental mitjançant l'aliança del tron i l'altar, la qual cosa implicava sempre una estreta relació entre la monarquia i l'Església restaurada. Per tant, els canvis que es van intentar en aquest període no tan sols concernien la política, van ser una cosa més profunda que en principi només va afectar lleugerament l'estructura religiosa. Es tractava ara de l'inici d'un canvi que a mitjans del segle XIX ja va permetre dir a Donoso Cortés que igual que es va desposseir al rei de la sobirania, es va desposseir Déu de la seua en negar que les lleis divines hagueren de tenir-se en compte pels polítics en els assumptes humans. La veritat és que l'Església va haver d'experimentar les idees il·lustrades dels liberals sobre la seva reforma davant el que pareixia i era excessiu poder econòmic i un excessiu nombre d'eclesiàstics, sobretot regulars. I en la primera època del rei Josep Bonaparte I, es va posar en pràctica els decrets d'exclautació de religiosos dictats per Napoleó. I encara que després sempre va ser dubitativa la postura que els liberals mantenien en aquest assumpte, va haver de tancar-se molts monestirs i convents de religiosos. El clero regular va veure com la majoria dels seus béns es destinaven a benefici de la nació. Però l'autèntica reforma de l'Església amb la reorganització i expurgació del clero regular i la desamortització dels seus béns es va donar durant les primeres corts del trienni liberal. La implantació d'un nou sistema constitucional d'impostos va experimentar una disminució en els copiosos ingressos de l'Església. Enfront de totes aquestes reformes, l'Església en general va haver de mantenir-se ferma en les seues conviccions i drets adquirits, en les seues pràctiques i devocions i reforçar amb algunes altres la lluita contra els canvis que ella veia com una impietat, una irreverència i una corrupció dels costums que anaven imposant-se en una societat cada vegada més laica. Per algunes actuacions i detalls podem afirmar que, amb excepcions, el clero de la vila va mantenir una postura religiosa tradicional i en política contrària al constitucionalisme i liberalisme, i tot perquè els sacerdots, en acatar les ordres i directrius dels prelats, defenien la monarquia absoluta i l'antic règim que afavoria els seus interessos tradicionals. Perquè el clero sempre va veure les mesures liberals de crítica i reforma de l'Església com una clara actitud anticlerical. I això es veu palesament en el paràgraf que tanca el llibre que trata
sobre la encíclica de Gregori XVI de 1832, Mirari vos, sobre els errors moderns. Hasta així el llibre. M'agradaria comentar una cosa. M'ha cridat una de les coses, m'han cridat l'atenció dues coses. Una, el ludisme, que ha fet un extens estudi, que crec que he encontrat prou documentació, que és un relat fàctic prou documentat i que crec que potser no li s'ha donat en el coll i nosaltres prou importància, perquè sempre han vist com si fos una cosa adjectiva, no substantiva. El substantiu seria la revolució industrial i les luches obreres i el ludisme el veiem ahir al principi com una cosa que va passar, però jo crec que en el capítol que jo dedico en el llibre es veu com aquests fets tenen una llum pròpia, una personalitat, i és una cosa sèria que s'ha de tindre en compte perquè darrere d'això n'hi havia un gran problema humà, que com he insinuat antes, estava en les necessitats humanes, el poder viure, el poder menjar, estava en dubte això, i després en el futur de les persones i el greu problema humanitari que va causar l'empresonament de tanta gent. Jo crec que el ludisme s'ha de veure i estudiar sincrònicament, és a dir, en l'època, en les circumstàncies de l'època, i no, com diu la lingüística, diacrònicament, és a dir, a través del temps, com principi, com us ha dit, d'una evolució del problema obrer. També té importància, també s'ha de parar uno i també té que estudiar les circumstàncies. No és un adjectiu d'un substantiu, sinó que també és un fet substantiu. Bé, això, després del que us he dit, podeu llegir el capítol i opinar. I per acabar, jo crec que en l'Ajuntament devien d'haver dues coses. Una, que els meus amics del CAEA diuen que no, però jo crec que sí. En l'Ajuntament devien estar els guions dels grèmits, per tot el que significa per a la població d'Alcoi i per la importància i significat que tenen, i perquè estan per ahir repartits i un poc deixats de la mà de Déu, i és possible que algun dia tinguem que lamentar la desaparició o la ruptura d'algú, i devien d'estar en un lloc més digne. Però jo crec que també, i vaig a llegir-vos una introducció a la formació de l'Ajuntament que va fer l'alcalde provisional en 1820, quan va triomfar l'alçament de Riego i va canviar el govern i vam entrar en el trienni constitucional. De moment, provisionalment es va fer un ajuntament. I l'alcalde, que es deia Pasqual Merita, confiant en les paraules que anteriorment havia dit el rei en una proclama que havia plegat a tots els pobles, on en aquesta proclama està la famosa frase de vayamos todos y yo primero por la senda constitucional, pues el pobre home, confiant en les paraules del rei, que era un impresentable i un aprofitat i que feia dels vicis virtuts i que només va jurar la Constitució, se sap que ja estava conspirant per carregar-se-la, doncs entonces el pobre home va fer un xocotet discurs que vaig a llegir-vos, i la segona part del discurs jo crec que tenia que estar en el saló d'actes, allí escrit en lletres inclús dorades perquè ho veieren i ho sapieren tots i ho compliren tots. Senyores, va dir el president i alcalde provisional Pasqual Merita, el rey nuestro señor
ha llegado a persuadirse de la necesidad de replantar la Constitución que solamente vimos con la duración de un fuego fatuo. O sea, no res, el que dura un foc fatuo. Van ser els 5 anys estos que va estar vigent, però no obstant, en pràctica es va poder posar el que es va poder posar. Y continúa. Por ello fue reservado a pocos el distinguir los bienes que encierra, y ahora definís lo que es para él la Constitución. Este depósito de las luces y de la felicidad nacional. Llum y felicitat. Pero ya desengañado el rey Ferran VII del ningún fruto que ha producido hasta aquí el gobierno absoluto, al fin se ha dignado su majestad desprenderse de aquella vil dependencia que tan agradable es a los hombres de corazón menos magnánimo para hacer un gran bien a muchos ciudadanos que miran con la ternura de padre. Sí, en casi tots els escrits de Ferran VII tratava als espanyols com padre, el padre de los españoles. No eren ciutadans, sinó vassallos i fills obedients. I ara continua el que jo crec que hauria d'estar en el saló d'actes de l'Ajuntament. Dirigint-se als que estan allí presents, als regidors, diu: todos estamos obligados a mirar por las ventajas de la patria. Pàtria moltes voltes s'utilitza en el sentit de lloc de naixement, o sigui que no és la pàtria Espanya, és el lloc on uno viu i on està i on ha nascut. Todos estamos obligados a mirar por la ventaja de la patria, especialmente vuestras señorías, que van a ocupar los primeros asientos de este pueblo. Y siendo tan indispensable para el logro el que las elecciones recaigan en sujetos dignos, importará se cierren los oídos a las seducciones engañosas para buscar a los hombres en los ocultos retiros en donde los esconde el humilde concepto de sus méritos, el temor prudente de errar o la desconfianza sabia de sí mismos. I en això acabe i vos dono les gràcies.